Al context d'avui viatjarem fins a Berlín, on ens espera la periodista catalana Laura Ruiz Trullols, que viu i treballa allà i ens ajudarà, si tot va bé, de tant en tant, a entendre una mica què està passant en aquella zona d'Europa. Què tal, Laura, com estàs? Bé, Jaume, moltes gràcies. Continuem amb un febrer ben intens de nevades. Sí, no? El temps no ajuda. Bueno, és el que toca, no? Sí, bueno, vaig llegint que a tot arreu està sent un hivern especialment dur, no? Els països catalans amb molta pluja, doncs Mhm. aquí feia anys que no es veien tantes nevades i tantes gelades i per tant, bueno, és un hivern molt intens i amb temperatures molt baixes també. I l'actualitat és freda també o està una mica més calenta? Bueno, hi ha una mica de tot. Aquest mes de febrer, segurament com la cita més important que hi ha hagut a Alemanya a nivell polític i a nivell internacional ha sigut la Conferència de Seguretat de Múnich. Aquesta vegada, després de que l'any passat, segur que us recordareu, el vicepresident dels Estats Units, J.D. Vance, va fer aquelles paraules, no?, avisant a Washington hi ha un xèrif nou, no?, a la ciutat, i que bueno, va ser un Un xoc, va xoc, ser un una, xoc. una guerra, sí, una gerra d'aigua freda. Doncs aquesta vegada hi ha anat el secretari d'Estat, el Marco Rubio, i ha fet un discurs amb un to més conciliador. No va mencionar la guerra d'Ucraïna en el seu discurs. Continuen molt encallades les negociacions per aquest tema. Això preocupa molt als socis europeus i Alemanya en particular, que és el segon donant més important dels ucraïnesos després dels Estats Units. Però sembla que les relacions transatlàntiques doncs, entre Europa i els Estats Units doncs, encara en una situació una mica més fàcil. Però bueno, és veritat que aquests dies doncs, tot el que va arribant de Washington doncs, canvia molt, varia molt i per tant caldrà estar Clar, alerta. vam veure un canvi de to, com bé deies, en l'enviat americà, va ser un to molt més conciliador, però en canvi vam veure un to més dur per part dels líders europeus. Sí, suposo que sobretot arran del tema de Groenlàndia, no? I la necessitat de defensar un soci europeu com és Dinamarca, perquè Dinamarca doncs, en aquests moments doncs, és una regió autònoma, no? Groenlàndia, però forma part de Dinamarca, doncs els hi va costar molt posar-se les piles, però finalment sí que van tancar files amb Dinamarca. I per tant, sí que s'han atrevit, per exemple, el mateix canceller alemany, Friedrich Merz, va fer un discurs més dur del que estem habituats a sentir-lo. Tot i que sempre són molt curosos a l'hora de tancar les portes perquè saben que necessiten a Washington, que encara fa falta a nivell de seguretat, no es pot viure sense aquesta Clar, aliança. Per tant, clar. els equilibris, però sí, poder un to una mica més dur. Quins altres temes dominen l'actualitat a Bueno, Alemanya? mira, està sent un hivern molt fred, però el febrer sempre és un mes. Aquí a Berlín no, però en una altra part del país hi ha molta tradició de carnaval, de carnestoltes, no? I, per exemple, el dilluns que es diu Rosenmontag, el dilluns passat, doncs, Mhm. per exemple, es van veure aquestes carrosses a ciutats com Colònia, doncs del nord-oest del país. Allà hi ha molta tradició de carnestoltes i sempre hi ha doncs, molta sàtira política. Es van veure moltes carrosses amb Putin, amb Trump, també, i és un punt de disbauxa enmig del fred i en algunes parts del país és una tradició doncs, molt Que, important. que recorda una mica les falles, no? El tipus de ninots i... Sí, aviam, ja és més amb carrosses i aquestes rues pel carrer i la gent surt al carrer, faci el temps que faci i, per tant, seria la versió d'hivern del que Clar. podríem veure a les Canàries o a Rio de Janeiro, però sí que s'assembla una mica i fan aquests ninots, no?, que potser sí que s'assemblen una mica a les tradicions del País Valencià, sí. I després també una altra cosa que ha passat així, important, connexió Alemanya Mhm. catalana, és que va haver-hi la Berlinale
i per primera vegada va haver-hi una sèrie que es diu Revelejar, que s'estrenarà al maig a HBO Max, que va formar part de la secció oficial d'aquest festival, que és un dels festivals de cinema més prestigiosos. Doncs van venir tant en Pol Rodríguez com l'Isaac i la Cuesta, que són els dos directors Mhm. d'aquesta sèrie, i van venir alguns dels actors que hi ha, bueno, alguns dels noms més coneguts del moment, l'Enric Auqué, en Sergi López, la Maria Rodríguez Soto, alguns dels actors que estan més en boga ara mateix van passar per l'alfombra vermella de la Berlinale per estrenar I això mundialment no havia aquesta passat mai, sèrie no? Revelejar. A la secció de sèries, no. Recordem que fa uns anys la Carla Simón va ser la Sí, primera clar. directora Mhm. catalana que va guanyar doncs, un Os d'Or, però a la categoria de sèries que no competeix, però haver estat seleccionada Clar. per aquest festival, doncs, és una garantia, una marca de qualitat internacional. I va tenir molt bona acollida, amb les entrades exaurides a les sales on es va presentar. I de fet, vaig tenir ocasió de parlar amb el director i explicava que el que s'estan donant compte és que el tema que han triat, que és de fet la història de la seva família. Mhm. Ell ve d'una família que regentava Can Lluís, un restaurant de 90 i pico d'anys al Raval, que va ser desnonat l'any 2021. I aquesta història real és la que inspira la història de Revelejar, de la sèrie. I parlar d'aquest tema, de la crisi immobiliària, que en aquest cas és en el barri del Raval i a Barcelona, doncs crida molt l'atenció perquè és una realitat que s'està vivint a moltes ciutats Clar, d'arreu. clar. I, per tant, segurament haver triat aquest tema en aquest moment ha fet que estigués seleccionada a la Berlinale, i estic segura que, bueno, amb aquests noms que us deia, Segur, és una clar. sèrie que, de fet, l'Enric Auqué, en unes declaracions que li he sentit aquests dies, deia és la sèrie que volia fer, no? És una de les sèries que, o sigui, estic molt, bueno, vull dir, molt content d'haver pogut fer aquest projecte. Per tant, bueno, moltes ganes de veure tots els capítols, I tant que i sí. aquesta ha sigut una nota positiva aquest mes de febrer aquí a Berlín. Laura, també ens ha cridat l'atenció veure que a Alemanya el debat aquest de prohibir o no les xarxes socials als adolescents també ha agafat embranzida. Sí, hem anat veient que a França ja està bastant avançat el debat, a l'estat espanyol també se'n parla prou, a Grècia i a molts països europeus, i aquestes últimes setmanes primer va ser l'SPD, el Partit Socialdemòcrata, que està a la coalició de govern a nivell federal, que va posar sobre la taula aquesta qüestió, però de seguida hi ha hagut molts líders conservadors que s'hi han apuntat, i fins i tot el canceller Merz ha dit que veu amb simpatia aquesta Mhm. possibilitat, i per tant no se sap quina forma acabarà agafant aquesta prohibició. Es parla dels menors de 16 anys aquí, sobretot tallar l'accés a xarxes com Instagram, com TikTok, i sí, és un debat que s'està tenint també I aquí. tu creus que és una cosa que acabarà passant, no? Aquesta Sí, norma o és, regulació, com a mínim una regulació. sí, és complicat perquè els conservadors, que són el principal soci en aquesta coalició Mhm. amb els socialdemòcrates, són una mica reacis a prohibir segons quines coses, i per tant veurem quina forma legal acaba tenint aquesta prohibició. Pot ser que no sigui la mateixa que la que veiem a França o a altres països, però comença a prendre embranzida. De fet, els conservadors, el cap de setmana del 20-21 de febrer s'han reunit a Stuttgart perquè hi ha eleccions en aquest land, a Baden-Württemberg, és una de les qüestions que algunes de les seccions han posat sobre la taula, aquesta de Clar, prohibir de les prohibir les xarxes. xarxes socials dels menors. Vull dir, és un dels temes, han debatut molts temes, però ha sortit sobre la taula també. Esmentaves Stuttgart i Baden-Württemberg, venen eleccions importants en aquest land. Sí, són les primeres eleccions regionals importants de l'any. N'hi haurà 4 en total aquest 2026 a Alemanya,
I aquestes són les primeres. Jo m'agradaria donar-vos una mica algunes dades de Baden-Württemberg Mhm. perquè ens situem, val? Perquè és important aquest land. Doncs aquest és un land d'uns 7 milions de persones. És la primera vegada que a partir dels 16 anys poden votar, els menors a partir de 16 anys, com està passant a totes les eleccions a Alemanya. I és la seu de l'empresa Mercedes-Benz, al mateix Stuttgart, a la capital. És la seu de Porsche. Hi ha molta presència de l'empresa Bosch i hi ha una de les universitats més antigues del país, que és la Universitat de Heidelberg. Després també hi ha instituts de recerca molt importants, com el Max Planck. Per tant, és Mhm. una Una regió, un land, potència. és una de les potències d'Alemanya, diguéssim que està al sud-oest del país, una mica més amunt de Baviera, bé, és un termòmetre, no? Passa sempre, no?, amb les eleccions, i com passa una mica a l'estat espanyol, no?, que es va... O sigui, evidentment, cada land té característiques, doncs, diferents, però sí que serveix per saber una mica com està la cosa més enllà de la política regional. Aquest és un land que durant anys ha estat governat pels Verds, eh, malgrat que sigui curiós, perquè hi havia un líder molt carismàtic, però que ha plegat, que és una persona que s'ha fet gran, i per tant el relleu no se sap si podrà ser, que és un home també que té 60 anys, no se sap si podrà continuar. Sembla que les enquestes de moment el que afavoreixen és els conservadors i que potser els conservadors tindran la clau de governar. És I una un, cosa... Perdona, digues. t'anava a dir, és un land amb una relació històrica amb Catalunya perquè són els quatre motors, no? Exacte, això és important des de l'any 1988, Baden-Württemberg i Catalunya, juntament amb Lombardia i el nord com es diu la ciutat ai, perdona, la regió Alvèrnia, Roine-Alps, Sí, que és sí. una regió de França, doncs aquestes quatre eh, parts Regions. d'Europa formen part dels quatre motors d'Europa. És una aliança històrica, això que des de l'any 88, i són doncs, parts europees que defensen la governança més enllà dels estats, la importància de tenir en compte les característiques de tots els territoris, i això també comparteixen doncs, una mica, en alguns moments han sigut doncs, parts punteres d'Europa, no? A nivell d'innovació, a nivell d'indústria, a nivell d'empresa, i continuen fent projectes junts. Sí. O sigui que seran les primeres eleccions que haurem de seguir amb interès de Sí, les que hi haurà en Alemanya. sí, Laura, malauradament un apunt que, com sempre, l'extrema dreta als sondejos, l'AfD, el Partit Alternativa per Alemanya, sembla que doblarà els resultats i es convertirà en la tercera força d'aquest land bueno, és un sacseig. Es parla molt de la presència d'Alternativa per Alemanya a l'est del país, en l'antiga Alemanya comunista, però es parla poc o menys, però però va són creixent. llocs on va creixent i pot arribar al 18% del vot. Laura, acabem amb un apunt cultural una mica més Mhm. amable. Hi ha una actriu catalana que aquests dies fa una actuació interessant a Berlín. Sí, ha presentat el seu projecte, que es diu Mami, Daddy i Other Issues. Es diu Núria Frias Corrius i és una actriu catalana que va estudiar a l'Institut del Teatre a Barcelona, que ha presentat el seu projecte en un teatre d'aquí a Berlín, que és un potser de les sales on es fan sempre projectes interessants una mica més alternatius, bueno, espero que li hagi anat molt bé. Hi ha tot el cas del català a la delegació, tothom s'ha volcat a fer promoció, Clar. perquè és una obra que parla sobre migrar, sobre les dificultats. Ella ho va fer amb 20 i pocs anys i ho fa d'una manera còmica, no? Perquè realment a vegades doncs, això de no entendre quan vas a una oficina burocràtica o és el nostre pa de cada dia, i ella Clar, ha sabut trobar un to divertit. amb clau d'humor per parlar de tot això,
I a més ho fa en 4 llengües. L'obra Wow. és en català, castellà, anglès i alemany. I per tant és un projecte interessant. Aviam si podrem parlar amb ell i que ens ho expliqui més en detall. Laura, gràcies per aquest primer contacte amb la ràdio. Ens ha anat superbé per situar-nos una mica què està passant aquí a Alemanya i si et sembla bé, en un parell o 3 de setmanes hi tornem i aviam com va tot. Molt bé, moltes gràcies, cuideu-vos. Gràcies, a reveure.